durant aquest any doncs, el que feia jo era cuidar en Joe i en Jacob, que tenien 6 i 10 anys, 6 i 9 anys. I bueno, la família ja m'havia explicat una miqueta tot l'estil, que era una família que per la feina del marit havia de viatjar moltíssim per als Estats Units. I llavors als matins doncs, això era molt... els nens anaven a l'escola, els acompanyàvem a l'escola amb la mare i després jo tenia els matins lliures, me n'anava a classes d'anglès, a l'Adula School, i més endavant em vaig apuntar a la Universitat de Berkeley a fer dos cursos de magisteri, quan ja vaig tenir al final més nivell. I llavors això, no? L'experiència de... Bueno, per mi l'experiència va ser poder viure durant un any amb una família americana, conèixer els costums... va ser com una segona família per mi, em van tractar com una filla, me'n recordo passar el Nadal amb ells. I clar, era el procés de dir, ostres, estàs al Nadal fora, lluny de la teva família, no? Que dur, no? També la primera vegada. Perquè la meva família era una miqueta especial. Vale, doncs vaig estar visquent un any amb ell, amb el cantant de Green Day. Sí. Jo vaig tenir l'experiència d'una amiga meva també, que va venir, i ella va tenir molt mala sort amb la família, que es va estar, i va, a través de la consellera d'allà, la consular, doncs van aconseguir trobar una altra família també, per la zona de l'amor, una altra família. Però també va estar 3 mesos amb la família i no va donar. I mira, al final va dir, mira, decideixo, no deu ser el meu, me'n torno. I ella va tornar, va estar 3 mesos, en comptes d'un any. Clar, jo vaig anar-hi fa 10 anys, ja fa bastant, i sé que eren uns $140 la setmana. O sigui que perfectament jo vaig poder estalviar, vivia amb ells, clar, vivies amb la família, i tu tenies tot cobert, els gastos, el menjar, l'allotjament, llavors l'única cosa que tenies, a més, jo tenia un cotxe, doncs em pagava la gasolina, sí, en moments quan jo no treballava, que em deixaven sortir així, però vull dir que estava bé, que inclús vaig poder estalviar per poder viatjar al final dels 12 mesos. He d'anar a Madrid, expressament, perquè et volíem fer una entrevista, per obtenir la J-1, que era la visa d'un any, 13 mesos, tenies 12 mesos als Estats Units i un mes que et permetia viatjar dins dels Estats Units. El permís de conduir internacional, perquè normalment on vas, doncs les famílies moltes vegades tu has d'anar a buscar els nens a l'escola, portar-los, condueixes el cotxe, condueixes amb canvi automàtic, tots els cotxes són els pick-ups típics americans. Vaig haver de pagar uns diners, però no era molt car, és que no... no t'ho voldria dir, però sí que potser eren uns 300 euros, alguna coseta d'aquestes. Sí, per apuntar. Ells paguen molts diners per estar en aquest programa, les famílies. Ells paguen molts més i nosaltres no pagàvem tant, és al revés. I després, bueno, això va ser durant... Preparar tot plegat, la tria de la família, tot això va ser com un procés d'uns 9 mesos, així ben bé. Vull dir que... Clar, perquè també, no? Escollir... No és allò fet i entre que te'n vas a Madrid, bueno... Sí, uns 7, 8, 9 mesos, més o menys, vull dir que va ser... Va ser una cosa premeditada. Et demanaven com tot un perfil, que com més titulacions tinguessis, clar, molt millor perfil. Jo soc mestra i psicopedagoga, i a part et demanaven omplir moltes referències de qualsevol cosa, recomanacions, d'alguna professora de la universitat, de si havia fet de monitora de colònies, bueno, com més coses tenies, més avalorava la teva experiència. Allà són molt típics els college, que són gratuïts i la gent pot anar a estudiar classes d'anglès. I, bueno, de sous, el fet de... Hi havia com dos sous. Hi havia el sou d'au pairs normals, llavors el sou d'au pairs, diguéssim, com jo, que tenia titulació de mestre, cobraves doncs, uns 40 o $50 més a la setmana. I llavors, doncs, quan tu arribaves als Estats Units, tenies una trobada amb la consellera i amb totes les au pairs que estaven en aquella zona al mateix temps que tu estaves. Hi havia una trobada mensual. Durant els 12 mesos, una trobada mensual que ens trobàvem totes les au pairs de la zona on estaves tu, amb la consellera. Doncs, per exemple, jo estava a Califòrnia, doncs un dia vam anar a un rodeo, per exemple. Es feien coses típiques d'allà, no? Llavors era com una manera que no estiguessis tu sola i també coneixessis altres noies que estaven passant el mateix procés de tu, no? Que d'estar lluny de la teva família durant un any, bueno, tot plegat, el xoc cultural, tot... I era com molt acompanyat, tot plegat. Música.
Per mi va ser una experiència de vida, vull dir, més que res, tant el fet d'això, no? De dir que quan te'n vas lluny de la teva zona de confort i te'n vas sola i una experiència així durant tant de temps i és com que tot és molt gran, no? Tot es fa... Jo sempre ho dic, quan tens un mal dia allà o quan tens petita cosa, es fa tot molt més gran, no?